Maresme Racing va néixer a finals de 2007 amb la creació d'un equip amb l'objectiu de participar en proves del calendari català de ral·lis d'asfalt, participant amb un Fiat Punto HGT. A l'octubre de 2008, amb l'última participació al 7è Rally Cassà, van decidir canviar la muntura pel nou Clio Sport Fase 1, un cotxe en comparació molt més competitiu. Els seus pilots, en Gregorio Pastor i la Noelia Laporta, agraeixen als seus patrocinadors per tot el suport rebut. El Rally Costa Brava és el més important que es celebra dins la geografia catalana, ja que es tracta d'un rally de coeficient 9, puntuable per diverses especialitats, entre les que destacaven en aquesta ocasió l'Europeu de Clàssics Ral·lis de la FIA i el Campionat Nacional de Ral·lis d'Asfalt. La base del rally es va trobar a Lloret de Mar i en els trams cronometrats a l'eix transversal entre Vic i Sant Hilari de Sacalm. Van ser molts els participants, entre els quals destacaven excampions del món com en Sandro Munari. La veritat que l'equip de Maresme Racing no va tenir molta sort, ja que van haver-hi diversos problemes amb el cotxe, un Renault Clio amb més de 200 cavalls de potència, però finalment aconseguiren una 53a posició a la classificació general i 21a del grup N.